En Casa de Ningú volia respondre una mica a la pregunta de què passa quan una comunitat deixa de ser productiva, i més en un món que posa el treball en el centre de l'existència de les persones. I per això vaig agafar dues comunitats molt artificials, molt creades des de l'economia de mercat, una excolònia minera i un geriàtric, que respon a l'economia de la cura, i veure què passava això amb aquestes comunitats improductives, un cop s'havia, diguéssim, desplaçat al treball de les seves vides. L'aproximació era una aproximació molt observacional i alhora molt emocional, intentant mantenir una distància molt prudent amb aquestes comunitats, sense buscar paternalismes ni victimismes, sinó des d'una dimensió entre humorística i poètica, que poguéssim, que l'espectador fos capaç de veure els gestos, els testimonis, les formes de vida d'aquestes comunitats, entre cometes, en decadència. Hi ha una frase que és casa de molts amos, casa de ningú. I casa de ningú és quan vius en un lloc que no et pertany perquè, o bé, en el cas de la mina, era d'una empresa i l'empresa va fer fallida, va tancar i va posar a la venda tot el que era seu, per tant, tot el poble, les cases d'aquella gent. De cop la gent es trobava que habitava unes cases que havia d'abandonar, vaja, perquè tot i que hi hagués passat la vida sencera. I en el cas del geriàtric, bàsicament, el geriàtric no és un lloc asèptic, impersonal, quasi funcionarial, on passar els últims dies de la teva vida. Per tant, és una mica casa de ningú.